Omniòptiques, la visió del futur. Òptiques... Tetele. Il·lustríssim senyor alcalde, president de la Federació Catalana de Futbol, digníssimes autoritats, coordinador i realitzador del llibre de la història del Club Deportiu Tortosa, senyores, senyors, benvinguts a un acte institucional per al Club Deportiu Tortosa en la seva història i que acull aquest Saló de Sessions de l'excel·lentíssim Ajuntament de Tortosa. La història d'un poble, d'una ciutat, es va escrivint pels seus homes dia a dia, fet a fet. Aconteixements socials, culturals, musicals, polítics, de tota mena, fan que la identitat de cadascun dels pobles d'un país faci créixer el seu patrimoni. L'esport també fa que un poble tingui la seva pròpia identitat. Avui, fa 65 anys, s'iniciava la 7a edició de la Volta Ciclista a Catalunya. La primera etapa era Barcelona-Tortosa. El llavors alcalde de la ciutat Condal, el baron de Viver, donava l'escomençament d'aquella edició de la Volta a les 2 de la nit en aquesta etapa Barcelona-Tortosa. El guanyador arribava a Tortosa a les 9 i mitja del matí. La següent etapa, Tortosa-Sant Carles de la Ràpita, es va iniciar a les 4 de la nit. L'any passat, recordem tots, Tortosa era seu del final d'etapa penúltima i l'última era final de prova de la 71a edició de la Volta. Avui, he fet este preàmbul, avui s'ha iniciat la 72a edició de la Volta a Sant Carles de la Ràpita. Això vol dir que dia a dia les ciutats de les nostres comarques i la nostra pròpia ciutat, mitjançant l'esport, van escrivint també la seva pròpia història i contribuint a la història de tot un país. L'any 1940, dels equips que aleshores havien aquí a Tortosa, puc recordar perquè ho he pogut extraure del llibre que el senyor Vinyes edita ara, Ateneu, Tortosa, Cervantes, Remolins, Patronat, Ibèric, a més del Roquetenc Catalònia i l'Ira Roquetense, disputaven les seves competicions locals. Es portava en aquell moment, l'any 1940, a cap la fusió d'alguns d'aquests equips i sorgia i naixia en aquell moment el Club Deportiu Tortosa, 1940. Avui, 1992, aquella il·lusionada entitat que ha escrit tantes i tantes pàgines de la seva història en 52 anys ara, 50 quan el llibre estava encara en màquines per a ser el que avui és una realitat, seguir el seu caminar i el seguirà fent per molts anys. De tots aquests temps que s'han de recollir en aquesta història, un home es va plantejar escriure aquesta història. Va començar a buscar arxius de mitjans de comunicació on podia extraure tota aquesta història que potser els arxius del propi club no ho havia trobat. Es va rodejar d'un grup de gent col·laboradora amb ell que l'ajudés a portar a cap el que ell pretenia i després de moltes hores i moltes hores i molts esforços Enrique Vinyes ha vist sortir a la llum la seva obra, l'obra de la història del Club Deportiu Tortosa. Té la paraula Enrique Vinyes. Buenas tardes. Ilustrísimo señor alcalde, señor presidente de la Federación Catalana de Fútbol, señores regidores, y ahora permitirme una serie de ex, pero no es ex porque no estén, sino porque han sido expresidentes, exdirectivos, exjugadores y exentrenadores de nuestro club. Público en general, muchas gracias por su presencia en esta sala. Ante todo, muchas gracias por su asistencia a este modesto acto que nuestro excelentísimo ayuntamiento ha querido realzar y que me llena de satisfacción y orgullo más por nuestro querido club que por mi modesta persona. Unas gracias también muy especiales a nuestro presidente de la Federación Catalana de Fútbol por su desplazamiento desde Barcelona para asistir a este acto.
En cuanto al acto que nos reúne aquí, tengo la satisfacción de presentarles este modesto trabajo en el que durante casi 5 años he puesto toda mi ilusión, cariño y corazón para llevarlo a feliz término, con el único y exclusivo objeto de que los avatares, éxitos y fracasos de nuestro club no queden en el olvido y las generaciones actuales y venideras tengan la ocasión de poder saber lo que ha sido nuestro club y lo que han trabajado toda esta inmensa cantidad de gente aquí representada, como han sido presidentes, directivos, entrenadores y jugadores. Sin el esfuerzo, sacrificio y trabajo de todos ellos, no hubiese sido posible llegar a 1992. Todo eso es lo que hemos intentado reflejar en el libro, con mayor o menor fortuna, pero con una gran dosis de buena voluntad y desde luego sin ninguna pretensión literaria. Ante la falta de datos en el club, hubo de conseguirlos fuera en los archivos del Mundo Deportivo de Barcelona, en los archivos del Diario de Tarragona, antiguo diario español, así como en la Caixa de Tarragona. Posteriormente, supe de unos archivos personales del fallecido don Juan Gamundi y fueron puestos a mi disposición totalmente por su familia aquí representada, a quien doy mis más expresivas gracias, Conchita. En Barcelona, perdón, a través de los redactores Noya Durán, aquí presente, Manolo Ayala y Mundaner, auténticos colaboradores bajo el permiso del entonces director don Juan José Castillo, les hice consultas telefónicas, me enviaron fax y sobre todo tuvieron la paciencia de aguantarme todas las horas que me sobraba de mis trabajos en Barcelona y que me las pasaba en sus archivos. A todos ellos, representados aquí por el señor Noya Durán, mis más efusivas gracias. En cuanto al Diario de Tarragona, bajo el permiso de su director don Antoni Coll, los entonces redactores deportivos señores Pujol, González y Marsal me ayudaron para poder llevar a término el trabajo de recopilación. Al principio copiaba a mano todos los datos, después fui mecanizándome con una grabadora y por las noches, sábados y domingos, lo plasmaba con más tranquilidad en casa. Como me ha preguntado un redactor deportivo, no ha sido un trabajo de chinos propiamente dichos, pero sí de una tozudez propia de un aragonés, pues en verdad hubo momentos en que desfallecía ante la falta total de datos. Al final, el trabajo quedó realizado y concluido, pero había que imprimirlo. En cuanto a su ejecución material y previa consulta a las industrias locales del ramo, el encargo recayó en Graficur, que creo ha hecho un buen trabajo y ha trabajado a destajo para concluirlo. Siempre al final son prisas y los primeros 200 ejemplares encuadernados en Zaragoza han llegado esta tarde a las 4. En cuanto a su financiación, hemos contado con ayudas de nuestro excelentísimo ayuntamiento, de la Dirección General de Esportes de la Generalitat y de nuestra Caixa de Tarragona a través de su presidente don Vicente Llués Madavós. A todos, muchísimas gracias. Y para final, señor alcalde, me permito entregarle este primer ejemplar para que lo guarde en los archivos o biblioteca municipal, pues representa una pequeña parcela dentro de la historia de nuestra ciudad. Un segundo ejemplar para usted, señor Pujol, para que lo guarden en la Federación y sirva para que demuestre de una forma material que el Club Deportivo Tortosa forma parte de esa gran familia futbolística que aglutina la Federación Catalana de Fútbol. Yo sé sobradamente la estima que tiene usted por estas tierras, como lo demuestra su presencia aquí, y también sabe que el sentimiento es recíproco y que apoyamos incondicionalmente toda su labor. Un tercer ejemplar, dedicado a Caixa de Tarragona, por su apoyo en la publicación de este libro y por su constante colaboración con este club, a usted, señor Lluesma, como su máximo representante, le expresamos todo nuestro agradecimiento. Me queda un cuarto ejemplar que lo quiero dar a una persona en representación de todas las mujeres, esposas de directivos, presidentes, que nadie sabe lo que pasa, no más que ellas.
Permitidme que le entregue este ejemplar en nombre de todos a mi esposa. Y nada más, señores. La historia de nuestro club está aquí. No me cabe la menor duda que este trabajo podría mejorarse. Pero me cabe la satisfacción de haber contribuido a que esta historia no se olvide. Si lo he conseguido, y solo por eso, ya me daré por satisfecho. Muchas gracias. Tot seguit tindrà la paraula el senyor Antoni Puyol, president de la Federació Catalana de Futbol. Il·lustríssim senyor alcalde, autoritats, director de la Caixa de Tarragona, estimats amics, socis, jugadors, tècnics, aficionats del Club Esportiu Tortosa i ciutadans d'aquesta bella ciutat de Catalunya. És un honor per al president de la Federació Catalana estar en un acte com aquest d'avui, on un home, amb la tossudesa pròpia de la terra d'on prové, un bon aragonès, ha portat a terme una història dels 50 primers anys, dic dels primers 50 anys del Club de Tortosa, que espero que siguin molts més, enrelant la vida d'un club de futbol amb el desenvolupament ciutadà d'aquesta vila. L'esport, que és potser el fenomen social més important del nostre segle, i d'entre ell a casa nostra el futbol, és un vehicle de civisme, és un vehicle de cultura i és un vehicle d'identitat pels nostres pobles. L'esport, aquest esport estimat nostre, que parlant una mica el gran poeta català, diré, estimant-lo com l'estimo, que és l'esport més bonic de tots els esports que es fan i desfan, aquest esport nostre demostra dia rere dia la vinculació ciutadana amb el nostre esport. Aquest esport que és un esport popular arraigat fermament als nostres pobles, que mai ha sigut un esport d'èlit, que mentre altres esports naixien als llocs dels col·legis de pago, aquest esport es desenvolupava fermament als barris de les nostres ciutats i als escampats dels nostres pobles. Aquest esport que precisament per això va ser anomenat, mal anomenat en el seu dia, l'esport de l'Espardenya, com un menyspreu aquells que el practicaven, avui dia, gloriosament, hem vist a les últimes Olimpiades del 92 a Barcelona com era l'esport que en un moment determinat arrasava i demostrava que era l'esport rei a casa nostra. 50 anys a la vida d'una persona ja és de molta importància. És potser l'equador de la vida d'un ser humà. 50 anys a la vida d'una entitat com el Club Esportiu Tortosa són la suma de molts 50 anys i molts 50 anys, de molts 50 i molts cents de gent que han sentit l'ideari del futbol a aquesta ciutat vostra. Molt sacrificis, moltes joies i moltes penúries per arribar a l'any 1992, estant viva la flama del futbol a Tortosa a través d'un equip representatiu d'aquestes terres de Tarragona, del Baix Tarragona, que ha donat dies de glòria al futbol català. Un president, Enric Vinyes, l'amic Vinyes, ha estat l'home que ha compendiat la història del vostre club. Jo, que sóc un home que vinc del futbol des de molt lluny també, i he sigut president d'un equip que també me les feia molt Tortosa, jo he conegut molts tipus de presidents, quasi tots excel·lentes persones, entregades amb entusiasme a la tasca de portar endavant els seus clubs representatius, però el que no es dona gaire és que els presidents també es dediquin a fer la història dels seus clubs i a intentar que les arrels d'allò que representen quedin per sempre implantades dins de la història de la seva ciutat o del seu poble o del seu barri. Teniu un home singular, el conec a través de la defensa que fa dels destins futbolístics del seu club als llocs i als foros futbolístics de Catalunya,
però a més el teniu més singular perquè s'ha convertit en un cronista del seu club, que a la vegada és un cronista de la vostra ciutat. Jo felicito, te felicito de tot